I molt de moviment avui també als aeroports de les Illes. Bernat Company, endavant. Sí, avui és el dia de més moviment de passatgers, més afluència de passatgers i de vols als tres aeroports de les Illes Balears des que dimecres passat començava aquest pont del Pilar. Per aquí, per Son Sant Joan, desfilaran avui 822 vols amb 138.500 passatgers. A l'aeroport d'Eivissa-Escodolà hi ha previstos 221 moviments i 34.700 passatgers. Pel que fa a Menorca, hi ha més tranquil·litat a l'illa, 80 vols i 12.500 passatgers. Hem parlat nosaltres aquí a la terminal d'arribades de l'aeroport de Son Sant Joan amb alguns dels turistes que arriben per passar les seves vacances. Diuen que venen a gaudir del sol, de les bones temperatures i fugint dels cels ennigulats dels seus països d'origen. A Dinamarca fa fred i molt mal temps, aquí en canvi és una meravella. No hi ha gaires turistes. Habitualment venim cada estiu, però enguany no ha pogut ser, així que hem decidit venir ara. Tots treballem al mateix restaurant i no tenim vacances quan les té la majoria de gent i per això hem vingut aquest mes d'octubre.